La configuració de l'entorn rústic de Pollença en nombrosos punts de recollida de fens ha provocat la proliferació de colònies de moixos. Es calcula que actualment n'hi ha uns 400. Fins ara no hi havia cap ordenança al municipi per regular-ne el seu control. Ho fan voluntaris a títol personal, que els alimenten i els duen al manescal, assumint-ne les despeses. Tot i que en els darrers anys l'Ajuntament també ha col·laborat econòmicament. Aquests voluntaris no tenen una figura que els empari, ni és senzill per l'Ajuntament finançar aquestes iniciatives, i sobretot fins ara no ha estat del tot eficaç aquesta estratègia, perquè no hi havia una organització, no hi havia una estructura organitzada. Ara, amb la modificació de l'ordenança, es donarà cobertura legal als prop de 40 voluntaris i possibilitarà també destinar un pressupost més estable al control de les colònies. De qualsevol manera s'havia de donar cobertura a les persones que col·laboren amb el seu correcte manteniment i s'havia de donar un instrument jurídic que permeti una col·laboració. Per la pròpia qualitat de vida d'aquests animals, d'aquests moixos. Hi ha molts que estan malalts, hi ha molts que no tenen ningú que li doni cuidats veterinaris i cuidats sanitaris. La nova ordenança es troba de moment en exposició pública i oberta a aportacions que puguin millorar el text.